Parlarem del síndrome d'apnea-hipoapnea de la son. Què significa? Això són episodis de limitació al flux aeri per col·lapse de la via aèria superior. Què vol dir això? Això és que durant la nit, quan la persona està dormint, per diverses causes que ara parlarem, se li obstrueix la gola i això li dona lloc que es tapi la via respiratòria amb totes les conseqüències que això comporta. Quins són les causes o factors de risc que poden influir que una persona pugui tenir aquest síndrome? Sobretot l'obesitat és un factor important, tenir algunes malalties sistèmiques com pot ser l'hipotiroïdisme, una cosa que se'n diu l'acromegàlia, pacients que tenen alteracions cardiovasculars, poden tenir problemes del síndrome d'apnea-hipoapnea de la son, i alteracions de l'estructura mandibular. Com distingim bàsicament el pacient afecte de síndrome d'apnea-hipoapnea del son? Hi ha una tríada clàssica que és roncs, apnees o hipoapnees, o sigui que deixen de respirar, i un excés de somnolència diürna. Aquests símptomes diürns són que, a més de roncar i de fer les apnees, els pacients es desperten amb una sequedat a la laringe important, pels propis roncs, aleshores se senten molt cansats perquè cada vegada que es fa una apnea trenquem l'arquitectura de la son i per tant aquella persona no descansa, trobem una certa apatia, són pacients que fins i tot tenen problemes depressius durant el dia i els símptomes més freqüents durant la nit és, com deia abans, els roncs, les apnees, insomnis, malsons i fins i tot disminució de la libido. També són pacients que, degut a la manca d'oxigen, tenen alterada una mica la seva capacitat cognitiva amb pèrdues de memòria més irritables. Com ho tractarem això? És molt senzill. Si no hi ha cap alteració de l'estructura mandibular que ens obligui a posar un aparell que se'n diu DAM, que és un dispositiu d'avançament mandibular, el tractament estàndard i el que més efectiu és el que en diem una CPAP. La CPAP és una maquineta que es posa en la mascareta nasal que va connectada amb un aparell i aquest aparell va enxufat a la corrent i el que fa és impulsar pressió positiva, és un compressor que a través de la mascareta manté la via respiratòria oberta i desapareixen tots els roncs, desapareixen totes les apnees, la qual cosa, quan desapareixen els roncs, això l'aparell t'ho agraeix i quan desapareixen les apnees, el pacient es troba molt millor. Tot això, evidentment, té que anar associat, malgrat les dificultats que puguin representar, però té que anar associada a una pèrdua de pes, a una higiene de la son i a uns bons hàbits, com és, repeteixo, perdre pes, deixar de fumar i mantenir una vida activa i sana.